El passat 28 de maig van tenir lloc les eleccions municipals a Piera i els 17 regidors es van repartir de la següent manera. 5 per Sumem per Piera, 4 per Esquerra Republicana, 3 per Junts per Piera, 2 per Som Piera, 2 per Vox i 1 pel Partit Popular. En el programa especial que vam fer la mateixa nit de l'escutínia a la ràdio, tant la cap de llista de Sumen com la d'Esquerra van poder viure el desenllaç d'uns resultats ajustats al capdavant i fer les primeres declaracions. Tot i que semblava que el pacte entre les dues candidates era força clar, els números donaven altres possibilitats i han calgut més de dues setmanes per poder presentar l'acord de govern definitiu. De totes les fórmules que donaven opció a governar com a mínima majoria còmoda, el que era segur és que almenys o la Carme González de Sumem o la Neus Núñez d'Esquerra en formarien part. I fora de micròfons, les dues candidates van prendre el compromís de fer oficial qualsevol tipus d'acord abans d'aquest dissabte 17 de juny, dia que es constituirà el nou Ajuntament, de fer-ho a través de Ràdio Piera. Amb la qual cosa el primer que volem fer és agrair que així sigui. L'estudi de l'emissora municipal és, doncs, l'escenari pel qual a continuació podrem escoltar, juntament amb els companys de Piera Televisió, el comunicat d'acord de govern per al mandat 2023-2027. Us deixem, doncs, amb la Carme González, de Sumem per Piera, i la Neus Núñez, d'Esquerra Republicana, per tal que adrecin a tots els oients i telespectadors de Ràdio Piera i Piera Televisió el seu missatge. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes. A un agraïment especial per a Televisió de Piera i per Ràdio Piera per donar-nos l'oportunitat de, de venir aquí a fer públic aquest, aquest pacte. Eh, agrair també a tots els companys i companyes que ens acompanyen aquí avui. És un dia eh, molt important perquè el passat 28 de maig els perencs i les perenques estàvem cridats a les urnes per votar i per triar el futur de Piera. Els resultats van ser molt ajustats entre les dues primeres forces. Sumem per Piera i Esquerra Republicana. Aquests dos partits, els quals representem la Neus i jo, estaven representats a l'Ajuntament de Piera, estarem representats a l'Ajuntament de Piera, per nou dels 17 regidors i regidores que formaran el consistori. Això suposa una majoria suficient per, per fonamentar un govern fort. Avui convoquem aquesta roda de premsa per anunciar el pacte. El pacte de govern que hem signat Sumem per Piera i Esquerra Republicana de Piera per governar units aquest mandat 2023-2027. Entenem que la voluntat popular de Piera ens ha fet confiança perquè governem unides i que per primera vegada hi hagi un govern municipal amb una àmplia representació femenina de dos terços. De la mateixa manera, els i les vilatanes han fet confiança al programa que hem presentat les dues forces, en polítiques d'esquerra i progressistes, i que tenen el mateix objectiu, sumar esforços per fer de Pira un millor lloc on viure. L'equip de govern, aquí present, hem arribat a l'acord que la candidatura de per Piera encapçalada per la Carme González, jo mateixa, sigui l'alcaldessa de Piera durant aquests quatre anys i cadascun dels membres de l'equip assumeix la responsabilitat i el compromís de les regidories i dedicacions corresponents amb el principi compartit de comunicació, coordinació i transparència, amb lleialtat mútua, accentuant sempre, actuant sempre amb honradesa i pensant en el bé comú, defugint de personalismes i d'interessos partidistes, pensant i treballant per la piera i els piarencs i les piarenques. Ara la Neus us farà una mica d'explicació de, del que, de que és el, el pacte. Molt bé, bona tarda a totes i a tots. Doncs, com deia la Carme, passaré a llegir doncs, l'acord de govern que hem fet entre nosaltres, en aquest plec de clàusules doncs, que, que hem establert conjuntament. I comencem dient que entenem que la voluntat popular de Piera és que ens ha fet confiança perquè governem unides i que per primera vegada hi hagi un nou govern municipal amb una àmplia representació femenina a dos terços, com comentava abans la, la Carme. De la mateixa manera, els i les vilatanes ens han fet confiança al programa que han presentat amb dues forces, on els pilars són els que llegirem a continuació treballar unides per Piera per fer un municipi millor, deixant enrere personalismes i interessos partidistes. Recuperar l'identitat del municipi. Fomentar la participació ciutadana en el govern del municipi mitjançant les eines convenients a cada cas. Evitar que Piera esdevingui un poble dormitori prenent accions que estimulin la creació de llocs de treball i fent una activitat cultural i associativa expansiva trencar la sensació de ciutadans de segona i allunyament que pateixen alguns dels barris del municipi. Millores en la neteja urbana. Reforçar la seguretat. Garantir que l'Ajuntament és un ens proper i resolutiu amb respostes de cara a la ciutadania. Ens complementem a incrementar la plantilla del consistori, actualment molt insuficient, professionalitzant-lo amb personal tècnic i posant el focus també a la plantilla de la policia local. Així com s'estableixen les següents clàusules d'acord, on, si algun dels dos grups de l'equip de govern creu que es vulnera algun dels punts d'aquest acord, aquest serà motiu per replantejar el pacte i caldrà fer una reunió urgent amb tot l'equip de govern per, per parlar-ne i revertir aquesta vulneració. Primer, establir una reunió setmanal de l'equip de govern per coordinar-nos. Els membres de l'equip de govern es comprometen a tenir un comportament feminista, respectuós i tolerant envers tots els grups racials, diversitat sexual i funcional. Comentaris i o actituds que vulnerin aquest compromís seran censurades i rebutjades per l'equip de govern i rectificades per aquells que les duguin a terme. Tercer, els membres dels partits sota signants es reserven llibertat de vot a mocions presentades per l'oposició, de l'àmbit que no afectin Piera però es rebutjaran les mocions de caire feixista, xenòfob o que subratllin les intoleràncies envers minories per compromís democràtic. Quart, aquelles mocions que tinguin afectació en l'àmbit municipal seran consensuades entre en dos partits. Cinquè, cap, cap dels partits sota signants presentarà cap moció ser debatuda en el Ple que pugui incomodar l’altre on el que la seva presentació causaria votacions en sentits diferents. El punt de trobada és el nostre objectiu. 6è. La llengua catalana serà la de comunicació oficial, exceptuant els casos amb administracions o interlocutors oficials de parla no catalana que serà el castellà. l'anglès o la llengua que garanteixi la comprensió del destinatari. Setè, els partits es reserven el dret a compartir a les seves xarxes socials propaganda política d'afers nacionals que no tinguin afectació directa en Piera. Vuitè, pel que fa a la publicació de fotografies d'actes en presència de regidors de govern a les xarxes socials oficials de l'Ajuntament, així com del contingut polític de les regidories que es promocioni, es buscarà també una representació el més equitativa possible entre els dos partits, enfocant la comunicació com una eina informativa e institucional i no pas partidista. No bé, el govern municipal buscarà el consens amb el màxim de forces polítiques del consistori, que sigui possible, en temes d'especial rellevància, tal com noves normatives, pressupostos i política fiscal, fent-los partícips dins dels marges del present acord, respectant sempre les idees democràtiques i de transparència i de participació que són de participació, perdó que són fonamentals pel nostre govern. 10. 11è, ja m'he perdut ja, eh? Però bueno, treballar conjuntament amb els municipis veïns, tant en mancomunitat, tant, pardon, tant amb un serveis, com en ser força com a territori per minvar les carencies de serveis que encara es pateixen. 11è, els diferents membres dels govern es deu a lleialtat mútua, actuar sempre amb honradesa i pensant en el bé comú de fugint de personalismes i interessos partidistes. 12. Cada regidor o regidora assumeix la responsabilitat i compromís de les regidories i dedicació assignada, malgrat que si l'equip de govern veu que el regidor o regidora no compleix amb aquesta responsabilitat i compromís o trenca amb el principi de comunicació, coordinació i transparència assumint i compartit per tots els membres del govern, es reserva el dret d'apartar-lo del càrrec i demanar que el rellevi la següent persona de la candidatura corresponent. Molt bé. Doncs, doncs eh, ja veieu que eh, és un pacte, un pacte de govern, un pacte de govern fort, que és el que a Piera es necessita i es mereix. Eh, hi ha molta feina per endavant i us emplaço aquest dissabte, 17 de juny, que es durà a terme el ple d'investidura i on formarem govern per a aquest mandat. Posteriorment explicarem com ens organitzarem com a govern, àrees, regidories i quin és el nostre pla d'actuació municipal. El que sí que us podem garantir és que tenim moltes ganes de treballar per Piera uh -huh. i així ho farem. Moltes gràcies. Moltes gràcies.